J. Hernáiz patrocina este informativo. La consellera d'Innovació visita Gandia per a conèixer el projecte de districte digital a Gandia. Fira Mercat Gandia dedicada al vi. La consellera d'Innovació, Universitats i Societat Digital, Josefina Bueno, ha visitat este matí Gandia per a conèixer de mà de l'alcalde José Manuel Prieto el projecte de districte digital, un hub tecnològic en l'àmbit de la salut que, ja saben, es va instal·lar en el polígon Sancho Llop dins del futur clúster sanitari que avança en els terminis previstos. La consellera ha destacat que el districte digital és una eina que busca posar la tecnologia al servei de les empreses i ser un pol d'atracció perquè aquestes s'assenteixen en diferents ciutats de la Comunitat Valenciana. Josefina Bueno ha afegit que, a més, serveixen de cohesió territorial. El distrito digital es también una herramienta de cohesión territorial y eso es un poco el proyecto que se hace aquí desde Gandía, es decir, una herramienta que sea transversal y que permita que diferentes localidades, diferentes ciudades de la comunidad se conviertan en ciudades referentes en el ámbito tecnológico. Per part seua, l'alcalde ha apuntat que es va complint el cronograma previst i ja este mes de desembre es podran donar les llicències perquè les empreses triades donen llum verda als seus projectes. José Manuel Prieto ha recordat que això suposarà creació d'ocupació i generació d'oportunitats. I a més, la bona notícia és que seguim complint els terminis en Sancho Llop, el que vol dir que arribarem a la data compromesa amb possibilitats de poder donar les primeres llicències amb l'oportunitat de comercialitzar aquelles empreses que siguin d'interès, aquelles parcel·les, perdó, que siguin d'interès de les empreses que vulguin vindre a la ciutat de Gandia i que vulguin garantir la inversió. Ahir va obrir les seues portes i ja són moltes les persones que han aprofitat l'oportunitat de tastar vins de diferents tipus. Parlem de Fira Mercat Gandia, que des d'ahir per a vesprada i fins a demà dissabte ens possibilita poder conèixer vins de diferents cellers, però amb expositors que dediquen bona part del seu espai als vins valencians. Jo crec que cada volta l'interès, no, per el vi és major, sí. I l'interès també per els cellers de mostrar, no, el seu portfolio, part del portfolio, i apropar-ho a la ciutadania. Podem adquirir els tíquets a l'entrada i tenim dues opcions, 5 euros per a dues copes o un tíquet de 10 euros i poder tastar 5 tipus de vins. Nosaltres hem portat, bueno, els nostres vins embotellats, que tenim una gamma de dos blancs, dos tintos, i un rosaet, que és novetat en guany, és la primera vegada que l'hem elaborat, i la diferència entre uns i altres és que uns són joves i els altres són un poc de gamma més alta perquè són procedents de vinyes velles. Rosado, espumoso, de la Mancha Toledana, de Requena, de vino de València, bueno, de Alicante. Tenemos, como te digo, los vinos que realmente se usan en Jazz Vino para degustar, para pasar un buen rato y donde la gente han dicho durante estos 7 meses que estamos abiertos, este es el vino que quiero. Van buscando siempre el Meseguer, Monastrell y son vinazos valencianos como de la terreta, ¿no? Vale, es un poco una representación, donar-li més importància als vins valencians, ja que la proximitat cada volta està tenint més importància per el tema del client. Y después el tema de Riojes y Ribera del Duero. Hem agarrat també un poc de Rueda, Rías Baixas. Hem volgut agarrar un poc les denominacions d'origen més representatives d'Espanya, però sobretot enfocamos en el producte valencià. Un dia més continuem parlant dels Premis Grup Radio Gandia. Avui és el torn de la categoria de música que enguany ha recaigut en el Centre Internacional de Música Medieval, el CIM. Un centre que ens ha fet viatjar en el temps fins a segles passats, però que ens acosta a la música medieval en el millor escenari possible, el monestir de Santa Maria de la Valldigna, situat en Simat. Este cenobi reuneix gran part de les seues activitats, en especial atenció als concerts, però la formació que ofereixen traspassa fronteres. De fet, és l'únic centre en tota Espanya que ofereix formació en línia continuada sobre música medieval del segle V al segle XV, a més de tallers i cursos d'interpretació amb instruments musicals medievals. Una música medieval que és l'arrel de totes les músiques i conserva l'essència de totes les que han arribat amb posterioritat. És un ancestre al que es deuen totes aquestes músiques que s'interpreten i tots els instruments que es toquen. Tota la manera de veure la música té les seues arrels en la música medieval. Per tant,
la seva particularitat és que és conserva eixa essència de tot el que en posterioritat s'ha anat concretant i que ha perdurat. Un centre que arriba fins a Estella gràcies a l'impuls de la Mancomunitat de la Vall d'Igna, on Benifairó, Simat i Barts han apostat per aquest projecte que ha crescut amb el pas dels mesos i ha ampliat la seva programació. Concerts, festivals i activitats que han delitat al públic. La recepció del públic ha sigut absolutament increïble. Jo no he vist mai aplaudiments tan llargs després de cada intervenció. Crec que es valora tota la tasca que s'està fent des de la Mancomunitat de recuperació, que és molt adient també en l'essència del monestir, que és, té una base del segle XIII. El PSPB-PSOE d'Oliva ha ratificat com a candidat a l'alcaldia Anna Morell. Ho feia en una assemblea extraordinària que se celebrava este dimecres en la seu de l'agrupació, on els militants confirmaven per unanimitat a l'actual vicealcaldessa, qui ja fa uns mesos era reelegida secretària general de Socialistes d'Oliva. D'aixa manera, Anna Morell revalida la seva candidatura a l'alcaldia i repeteix com a cap de llista, ja que en els comicis locals de 2019 també va ser la número 1 del PSPB d'Oliva. La candidata socialista ha destacat les ganes de treballar del seu partit, que ja han quedat patents durant aquesta legislatura, i ara confia que Ciutadans, igual que ha fet el seu partit, li donen la seva confiança. Anna Morell ha posat en valor les ganes, la força i l'il·lusió de Socialistes d'Oliva en el nou projecte. Trencadís Produccions torna a fer-nos somiar amb un espectacle amb essència infantil, però amb molts valors darrere. Després de Merlín, Pinocho i Alicia, entre altres personatges, ara arriba Dora amb les seues sabates roges per a recórrer el camí de rajoles grogues. Segur que ja sabe de quin conte parlem. Viatge a Oz, el musical, és la nova proposta de Trencadís que amb la direcció de José Tomás Schaffer i els textos de Josep Moyà ens acompanyaran en este viatge. Dora, la bruixa del sud, l'espanta ocells, l'home de llanda i el lleó els esperen diumenge a la Casa de la Cultura de Tavernes en doble sessió a les 5 i a les 7 i mitja de la vesprada. Cap de setmana replet d'esport, el que es viurà a la comarca de la Safor des de demà mateix. Això sí, sense bàsquet, i és que el Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia este cap de setmana descansa. En tercera ref, el Club de Futbol Gandia disputa el diumenge la 8ª jornada del grup 6è de tercera Real Federació Espanyola de Futbol, i ho farà al Camp de los Arcos, a Orihuela, on els de Adrià Ferrandis intentaran buscar la tercera victòria consecutiva. Esta vegada afronta el líder del grup i el rival possiblement més complicat de tota la categoria. Ja en regional preferent, dos partits dels dos equips de la nostra comarca. La Unió Esportiva Tavernes visitarà el camp de la Partideta en Cullera per enfrontar-se al Club de Futbol Cullera en esta 9ª jornada del grup tercer de regional preferent. I per la seva banda, el Club Esportiu La Font d'en Carròs rebrà en la Plana al líder de la categoria, a l'Ontinyent 1931, demà mateix a partir de les 5:15 de la vesprada. També es viurà este cap de setmana un dels esports minoritaris però més atractius per a l'ull de tot l'espectador. Es tracta de la Marató Roller, que es viurà durant tot el matí del diumenge a la platja de Gandia, amb eixida i meta en primera línia. Patinadors de tot el país i també de l'estranger venen fins a Gandia per a gaudir d'esta Marató Roller en qualsevol de les seues 4 distàncies.
J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.